El Dragon Boat és un esport mil·lenari que ve de la Xina i l'activitat nàutica que més creix en l'actualitat en nombre de federats a tot el món. Les embarcacions amb cap i cua de drac són impulsades per 10 o 20 palistes i un timbaler que marca el ritme de l'equip. Cada any celebrem el Festival Internacional de Dragon Boat de Barcelona, que guanya afluència per ser un esport totalment inclusiu, solidari, emocionant i divertit. El segon dia del nostre festival el dediquem a les supervivents del càncer de mama, amb el lema Rema contra el càncer, recaptant donacions per a la lluita, suport i la investigació. Què aporta el Dragon Boat a aquestes heroïnes? Beneficis tant físics com psicològics. Estudis mèdics demostren que remar amb Dragon Boat ajuda a recuperar la zona afectada per la mastectomia, així com pertany a l'equip, incrementa el benestar, l'autoestima i la qualitat de vida. Volem reunir a 1.000 persones que vulguin provar el Dragon Boat per una donació de 5 euros i aconseguir 5.000 destinats a la lluita contra el càncer. A més, tindrem un munt de sorpreses per als assistents. T'animes? Vine al festival a divertir-te amb la teva família i rema contra el càncer.